Avui estem aquí per presentar-vos una nova forma de pagament dels parquímetres de la ciutat. Es posa en marxa una nova aplicació per telèfons mòbils i per tablets i PCs, en la que es podrà pagar directament sense necessitat d'anar en el parquímetre corresponent. Això donarà molta més facilitat a tots els usuaris i també els permetrà poder actualitzar la seva tarifa des de qualsevol lloc de la ciutat. És una descàrrega d'una app gratuïta. Està pensada per a telèfons intel·ligents, per tant, qualsevol persona que tingui aquest tipus de telèfon, amb una tarifa qualsevol, es pot descarregar de manera gratuïta, tant per Android com per Apple, aquesta aplicació, i s'ofereix com una tercera via per poder pagar l'estacionament de Zona Blava. Actualment tenim el mètode efectiu, la targeta bancària, i ara hi haurà el mòbil. Són les mateixes tarifes, ofereix uns avantatges de cara al client, que és que no s'ha de desplaçar el parquímetre, pot renovar el seu tiquet des de qualsevol punt, i sobretot això, que si no han gastat el temps que han comprat, poden demanar la devolució, i també, si sols multa, tenen l'opció de pagar de manera immediata a través de l'aplicació, poden pagar la multa. I amb l'aplicació és senzilla, es pot consultar tots els moviments que s'han fet, els tiquets que has tret i fer totes aquestes gestions. El programa que actualment porten els agents ja està integrat amb l'aplicació, i l'únic que han de fer és, quan vegin qualsevol cotxe que no tingui tiquet o encara que tingui tiquet, ells introdueixen la matrícula. Com que ja hi ha una base de dades que es va actualitzant amb les altes que hi hagi, la matrícula informa en aquell moment l'estat de si el cotxe està pagant o si no està pagant. Estem veient que pràcticament tenim una participació d'entre un 5 i un 10% el primer any. Ara en municipis com Lloret, que ja porten pràcticament 2 anys, ja estem arribant pràcticament al 15% de participació, però creiem que és un sistema que té molt més recorregut que qualsevol altre, perquè tothom avui en dia porta un smartphone i pot fer qualsevol tipus d'operació amb el dispositiu. Ara mateix està a Lloret, a Palamós, ara mateix també hi ha a Olot, i està en fase de proves a Calonge i a Pals. La idea és una implantació de tot el producte el més àmplia que puguem, perquè un mateix usuari pugui fer servir l'aplicació a tota la província. T'has de registrar, descarregues l'APP i et registres amb les dades bàsiques, que seria el nom i cognom, poses una adreça i llavors d'alta, sobretot la matrícula que vulguis o matrícules, i una targeta bancària. I al moment de fer el pago pots seleccionar la matrícula que vulguis i ja segueixes endavant. Acabes de fer el pagament i ja tens el tiquet comprat. Si jo me'n vaig a Lloret, em connecto a l'aplicació, me localitza que estic a Lloret, o puc fer un desplegable i em dirà que estic a Lloret, Olot, allà on hi hagi l'APP, clicaré aquí a l'aplicació, a Lloret, per exemple, i com que ja tindré les dades a dintre, ja podré fer el pago. En certa manera, els estàs donant moltes facilitats perquè ells no... Perquè moltes vegades la gent no és que vulgui fer una infracció, sinó directament és que per circumstàncies personals no ha pogut arribar a renovació del tíquet. Amb aquests sistemes ara, per almenys, facilitem en molta mesura que la gent pugui renovar el tíquet. Sobretot, a més, el que comentàvem i que amb l'Ajuntament hem posat en marxa aquí és el tema de que és la primera aplicació aquí a la província de Girona, i crec que a nivell estatal, que permet un retorn a la part de calés que no heu fet servir a la targeta de crèdit. És a dir, vosaltres compreu 3 euros, però si només heu tingut que estar un quart d'hora, us retornarà la part d'aquells que no heu fet servir. I això us ho retorna directament a la mateixa targeta de crèdit on heu fet la despesa. La Zona Blava està regulada per les ordenances fiscals i no hi ha cap previsió que els dissabtes no hi hagi Zona Blava en aquest moment. Hi ha un nombre total de Zona Blava que està pactat amb la concessió, per tant, si entrem d'un lloc n'haurem de posar en un altre. Però sempre hem de mantenir aquest nombre de zones blaves, que és al voltant de les 350-360 places de zona blava. Però és molt probable que quan fem les obres del Firal això produeixi algun canvi i ens impliqui haver de fer alguna cosa, però en aquest moment no hi ha cap previsió de res, ni sabem com hi anirà, ni res d'això. L'ocupació mitjana de la zona blava està entorn del 55%, del 60%. Llavors hi ha màquines que sí que l'ocupació és més alta, com serien les ales més cèntriques, màquines que és més baixa, com per exemple la zona de Belles Arts o la zona d'Avinguda Girona, són més baixes, i les més cèntriques són les que tenen ocupacions més altes, que algunes arriben al 80, al 90, i la mitja està entorn del 55%, del 60%.